Creació del món, setè dia. Per documentar aquesta obra me'n vaig anar a Girona a veure el tapís de la creació que està al Museu de la Catedral. Allà vaig descobrir a la catedral també el llibre del Beato, el Beato de Girona, i va ser a partir d'aquí que el meu enamorament amb els beatos en general va començar. S'anomenen els beatos els còdices il·lustrats de les còpies dels comentaris a l'Apocalipsi de Sant Joan que va fer el Beato del Líbano. Ell ho va fer al final del segle X i són entre el X i el XIV, que estan les còpies dels beatos. Hi ha diferents beatos a diferents biblioteques i museus del món i cadascú té la mà del seu copista dibuixant. La meva creació del món és el setè dia perquè és el dia que Déu descansa. Està mirant la seva creació des de dalt estirat sobre un núvol amb el sol i la lluna, el dia i la nit a cada banda. Aquest sol i lluna està inspirat en un dels beatos, concretament el de Fernando I Sánchez de Castilla, que està a la Biblioteca Nacional de Madrid. La distribució de tota la peça, de tota la creació, està feta amb capes horitzontals, amb 7 capes. A davall està l'aigua, després estan els animals, hi ha 2 capes d'animals, després hi ha la capa de les flors i les fruites i les plantes, després hi ha 2 capes de diferents ocells i per fi estan les muntanyes i el paisatge. Hi ha arbres, diferents arbres inspirats amb beatos diferents també. Els personatges d'Adam i Eva, que per la nostra cultura és el que més ens interessa, no? Que també estan inspirats en un altre beato, sobretot aquesta gran fulla quasi d'enciam en la que es tapen les parts. I també hi ha altres animals, com és el cangrejo de baix a l'aigua a l'esquerra o el peix entre els dos, entre Adam i Eva, que estan inspirats amb el tapís de la creació. Aquí el meu fill està perquè em va ajudar a fer l'obra. I està representat amb les seves intencions. Per una banda, mentre és una obra que, com podeu pensar, amb aquesta dimensió vaig tenir que estar pintant-la durant molt temps, incluït la base de color. Doncs quan feia base de color, ell m'anava fent la base de la planta baixa, dels blaus, de l'aigua. Després, quan vaig dibuixar l'animal, el peix que hi ha a l'esquerra de tot, a baix, va ser ell qui va decidir que tenia branques perquè era una modalitat de tauró. I a mesura que jo anava creant animals, ell em deia «Pues ara fes el que sigui». I jo el anava posant on m'interessava compositivament. Teníem llibres d'animals, de plantes, de pintures, i ell m'anava dient «Ara aquest», i el anàvem posant on volíem. I també hi ha detalls que també són molt d'ell, com hi ha una pantera negra a la qual li pica una avispa, o hi ha un lleó que li pica una aranya i s'està fent una cacona molt gran, i cosetes d'aquestes que expliquen la presència del meu fill.